No tenia por de l'aigua. Sinó de tu. Era la teva por que em feia por. I el lloc fondo on no es veien les rajoles. M'hi vas arrossegar. Recordo encara la força dels teus braços obligant-me mentre intentava abraçar-me a tu. Vaig aprendre a nedar, però més tard. Molt de temps vaig oblidar aquell dia. Ara que ja no nedaràs mai més, veig l'aigua blava immòbil davant meu. I comprenc que eres tu el qui t'abraçaves a mi per intentar creuar aquells dies.